piscines i cada dia venen els nens i fan una cua i els donem alguna joguina on la que vulguin i després tenim una graella. Que la utilitzem per saber si cada nen quin joc s'emporta i posem el nom i el curs. Després, quan el torna, comprovem les peces si estan bé i si estan totes correctes, li posem un tic conforme que ja està tot i podem tornar-ho a utilitzar un altre nen. A veure, expliqueu-me, per què us agrada el nou mètode de pati? Perquè estrenem jocs nous. Com per exemple, Matías? El patís, els cacs, la oca... Molt bé. I a tu, Lluís, per què t'agrada el nou mètode de pati? Perquè podem jugar amb companys que no són del nostre curs. Molt bé. I avui a què heu jugat? Nosaltres hem mirat els escacs. I tu, Matías? Els malabars. I us ho heu passat bé? Sí. Molt bé, moltes gràcies. A nosaltres ens agrada el mètode de pati perquè està bé que no siguem sempre amb la pilota, perquè a més de que hi ha gent que es queixa per als pilotassos, que ara no deixen espai i tot això, perquè així la gent s'acostumi més a jugar en altres coses, i no sempre en la pilota. Sí, i també perquè podem jugar amb altres cursos i així experimentar. Perquè així els nens ens podem divertir al triple i podem fer milions de coses, si volem pilota, que si volem dominó, que si volem moltes coses. Molt bé, i a què has jugat avui?